there's no other way. Bé, hola a tots. Dius que molts de vosaltres ja teniu la tarja Vertic, amb totes les seves avantatges, i espero que les podeu disfrutar. Dit això, en definitiva, avui venim a parlar-vos una miqueta d'una sèrie de productes que existeixen al mercat, tenint en compte les dates en les que estem. En definitiva, ens n'anem al riu, ens n'anem al llac, ens n'anem a fer descens de canons, ens n'anem al mar fins i tot, ens agrada fer caiac, etc. I moltes vegades tenim problemes de com portar aquestes coses delicades com poden ser un mòbil, per exemple, o les típiques claus del cotxe. Com portar-ho i com portar-ho sec perquè no se'ns faci malbé. Doncs hi ha moltíssimes coses que valen la pena i que us explico així molt per sobre i molt ràpidament. Per exemple, teniu coses com això, això és de la gent de Haglos, es diu Watertight, i el que serveix és per, en definitiva, com podeu veure, doncs això, posar el mòbil a dintre, tancar i sellar. Què aconseguim aquí? Doncs portar això a dins d'una motxilla, allà pot ploure el que vulguis i fins i tot ho podríem arribar a submergir. No ens entrarà aigua, d'acord? De manera que preservarem la vida del nostre fabulós mòbil. El mateix dic amb les claus. Més coses encara. Ens podem trobar bosses estanques, d'acord? Són molt lleugeres i completament impermeables. Com funcionen? Doncs mira, fàcil. Agafem la roba seca que en un moment donat volem portar per fer la nostra activitat o per després de l'activitat i senzillament fent això, arrodonint la part de dalt, aconseguim que tanqui de manera absolutament impermeable. Això ho podríem tindre dins d'una motxilla de barrancs, per exemple, i podríem anar a fer un barranc i no ens entraria aigua a dintre. Més coses curioses. Doncs, per exemple, existeixen rinyoneres que són completament impermeables. En aquest cas és una rinyonera de la gent de North Face i funciona per al mateix sistema. És un sistema de tanca impermeable que el que té de particular, com podeu veure, és una obertura que tanquem, arrodonim i ajustem amb unes tinxes que tenim amb uns tridents. Què aconseguim? Doncs això, mantindre el que hi hagi aquí dintre absolutament impermeable. Hi ha infinitat de coses més al mercat, però quan penseu en com porto això, com porto allò, deixeu-vos de bossetes i d'invents i tingueu en compte això, que hi ha una gamma de bosses i d'estris impermeables de 1000 tipus que ens aniran fabulosament bé per donar-nos garanties, des del menjar fins la roba. Gestos, continuem parlant i no vull deixar passar aquest vídeo. El canal Vertic 365 Cat, doneu-vos a d'alta i podreu sentir les nostres explicacions amb la nostra llengua. Ens veiem. Adéu.